Som la pluja quan la terra és seca. Avui, 31 de gener de 2021, hem fet una ruta per alguns dels llocs més significatius dels bombardejos que hi va haver a la ciutat de Vic, amb motiu de l'acte que hi ha d'homenatge a les 24 víctimes fins ara conegudes dels bombardejos a la ciutat de Vic. Som el fruit de tota una història. Som llocs de revolució. Som l'herba que creix.